Passem al torn de paraula. El grup parlamentari socialista té la paraula la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Dret a vot a tots els ciutadans, això està clar, i tots els que viuen fora de Catalunya. I també totes les garanties de dret a vot a tots aquells col·lectius amb discapacitats. Aquestes són les dades més importants que cal solucionar per poder anar endavant. Dret a vot i accedir a la informació completa i real sobre les diferents alternatives polítiques que concorren en un procés electoral i en els seus continguts. És un dret fonamental i els mitjans de comunicació hi tenen un paper determinant. La manca de proporcionalitat en els espais informatius, en els debats i altres actuacions i programes emesos durant el període electoral pels mitjans de comunicació afecta el nucli del dret a vot. És una evidència. Els espais d'informació de les cadenes s'han de considerar subjectes també al principi de proporcionalitat. Si s'examinen les xifres que recull aquest informe, destaca singularment la desproporció del tractament informatiu que reben algunes formacions en relació als resultats obtinguts a les darreres eleccions catalanes. Accedir a informació plural i proporcionada, sobretot a les formacions que concorren a un procés electoral plural, és garantir el dret de vot lliure en una societat democràtica. Els principis de pluralisme, com s'ha parlat, d'igualtat, de proporcionalitat i neutralitat informativa que regeixen els espais informatius i els debats electorals s'haurien d'aplicar a tots els mitjans de comunicació, inclosos els de titularitat privada. Està clar. Segurament s'ha d'avançar molt en aquest tema encara. Vull acabar amb una reflexió. Entenem i compartim segurament que els mitjans de comunicació haurien de ser més lliures en el tractament dels blogs i notícies electorals. Però aquí ve la meva reflexió. Si no existís aquesta fórmula, l'actual, amb què ens trobaríem? Seríem proporcionals? Podem assegurar-ho? Voldria demanar-li una cosa que ja li ha demanat la meva companya i per tant m'ha trepitjat, però jo també li torno a demanar si s'està fent un seguiment d'aquesta campanya electoral. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Passem